story time? Yes? I sit down crisscross. Story time. Story time. Story time. Story time. Avui tenim un conte en català. Oh! Aquest conte l'han fet dues persones que es diuen Werner Holzwarth i Wolf Elbruck i es titula La talpeta que volia saber qui li havia fet allò al cap. Quan un dia una talpeta va treure el cap d'entre una muntanyeta de terra per tal de veure si ja sortia el sol, li va passar allò. Era rodó i marró. S'assemblava una mica a un xoriço i el pitjor de tot, li va caure justament damunt del cap. Plaf! Oh! Quin fàstic! Crida la talpeta. Qui m'ha fet això al cap? Però era tan curta de vista, no hi veia prou bé, que ja no va poder veure ningú. Es troba amb un animal. Has estat tu qui m'ha fet això al cap? Li va preguntar el colom, que en aquell moment passava volant per allà. Jo? No! Per què? Jo ho faig així, li va contestar. I... pam! Un esquitx blanc i humit va caure a terra, justament a la vora de la talpeta. I li va tacar la pota dreta amb caca. La talpeta es va trobar un altre animal. Has estat tu qui m'ha fet això al cap? Li va preguntar el cavall que pasturava pel prat. Jo? No, per què? Jo ho faig així, li va contestar. Mireu, i plof, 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 plof. Uf! 5 boles enormes i gruixudes van caure pesades, gairebé damunt de la talpeta. En va quedar profundament impressionada. Quines caques! La talpeta es va trobar a un altre animal. Has estat tu qui m'ha fet això al cap? Va preguntar a la llebre. Jo? No, per què? Jo ho faig així, va contestar. I... 15 baletes rodones xiularen en les orelles de la talpeta. Se'n va salvar amb un bot arriscat. Salta cap enrere. La talpeta es va trobar amb un altre animal. Has estat tu qui m'ha fet això al cap? Va preguntar-li a la cabra, tot traient-la dels seus somnis. Jo? No, per què? Jo ho faig així. I cloc, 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 cloc.
una riuada de cagarades de color de caramel va rodolar per l'herba i a la talpeta gairebé que la van agradar i tot. La talpeta es va trobar amb un altre animal i li va preguntar: Has estat tu qui m'ha fet això al cap? Li va preguntar a la vaca, que estava remugant. Jo no, perquè jo ho faig així, Va contestar. I... Una massa de color marró verdós es va vessar per damunt l'herba a prop de la talpeta i aquesta es va alegrar molt que no hagués estat la vaca qui li havia fet allò al cap. La talpeta es va trobar amb un altre animal. Has estat tu qui m'ha fet això al cap? Li va preguntar al porc. Jo no, perquè jo ho faig així. Li va contestar. I... Una muntanyeta tova i marronosa va caure sobre el prat. La talpeta Es va tapar el nas. Ai. La talpeta es va trobar uns altres animals, uns insectes. Heu estat vosaltres qui m'heu fet això al... Va estar a punt de preguntar de nou, però quan s'hi va acostar va veure que eren dues mosques grosses i negres. Estaven menjant d'aquestes boles. Per fi hi ha algú que em pot ajudar, va pensar la talpeta. Va anar cap a les mosques i els hi va dir: Qui m'ha fet això al cap? Va preguntar. Llavors les mosques van volar fins a la caca que tenia al cap. No et moguis. I en acabat, després d'una estoneta, van dir: Està molt clar, ha estat un gos. Ho van descobrir. Finalment la talpeta es va netejar la caca del cap i va saber qui li havia fet allò al cap. Se'n va anar directe. Sant Pere, el gos del carnisser. I veloç com un llac es va enfilar a la caseta del Sant Pere i... Pling! Una cagadeta negra va aterrar just damunt del cap del gos. I feliç i contenta, la talpeta tornà a desaparèixer sota terra. Fi. Bye bye, see you next time.